Bon dia. Permeteu-me també començar felicitant a la Fundació Francesc Ferrer i Guàrdia per aquesta iniciativa d'abast europeu que sintonitza molt amb l'esperit de treball que porta de forma continuada la Fundació, i permeteu-me també expressar, com sempre faig, la il·lusió per trobar-me amb... No sé més? Ara? Molt millor. Per la traducció, perfecte. Estava dient expressar la felicitació a la Fundació Ferrer i Guàrdia i especialment a l'equip de tècnics que han treballat amb molt esforç i que han aconseguit preparar amb l'excel·lència que tots veieu aquesta jornada, i expressar també la satisfacció per la presència de gent de Tarragona, de tècnics municipals, alumnes i alguns professors de la Universitat Rovira i Virgili. El meu nom és Santiago Castellà, soc professor de Dret Internacional Públic i Relacions Internacionals a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, i estic també com a president del Moviment Laic i Progressista, conjunt d'organitzacions de les que forma part la Fundació Ferrer i Guàrdia i que treballen per l'educació ciutadana i republicana del jovent amb el seu temps lliure. La primera taula per obrir aquestes jornades porta per títol el procés de creació política de la Unió Europea i la construcció de la ciutadania europea, una primera introducció a la iniciativa ciutadana europea, i comptem amb dues persones que, si em permeteu, per presentar-les assenyalaré un punt del seu perfil que a mi em sembla que és coincident. Les dues provenen d'organitzacions polítiques ja no existents, però que havien tingut una clara vocació europeista. El Jordi Xuclà, que és membre de la Fundació Democràcia i Llibertat, que dirigeix en Carles Gasòliba i que té els seus orígens en Esquerra Democràtica de Catalunya, el partit d'en Trias Fargas, que de forma tan clara, tan preclara, podríem dir, abans que Espanya entrés a la Unió Europea, a les antigues comunitats europees, i era un dels actors més clars amb la defensa d'aquesta realitat, implicat en la Internacional Liberal, i que fa possible que avui continuï existint un grup català a la Internacional Liberal, i la Maria Badia, prominent de Convergència Socialista de Catalunya i que havia estat en aquesta casa cap de gabinet secretària general quan en Joan Reventós, també de les persones que més clarament han entès dintre de les diverses famílies del socialisme català aquesta vocació europea com una forma d'entendre el món. En Carles Xuclà és de formació llicenciat en Dret, es dedica des de fa temps a la política i actualment és diputat al Parlament, al Congrés de Diputats per Convergència Democràtica de Catalunya, i la senyora Maria Badia, filòloga anglesa, també temps dedicada a la política i cap de la sectorial de Relacions Internacionals del Partit Socialista de Catalunya, és des del 2004 eurodiputada del grup socialista al Parlament Europeu. Sense més preàmbuls, els hem demanat que facin una intervenció aproximadament de 10-12 minuts per poder fer aquesta primera presentació de les jornades. Té en primer lloc la paraula la senyora Maria Badia. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bon dia, amigues i amics, diputats, diputades. En primer lloc, felicitar a la Fundació Ferrer i Guàrdia també per l'oportunitat d'aquesta jornada, l'oportunitat de parlar de ciutadania europea a l'entorn del 9 de maig i també de fer-ho en un moment on resulta que l'agenda està marcada ja des de la crisi per temes només econòmics i financers, i sembla que ens hem oblidat o ha quedat enrere la importància que tenen les institucions i sobretot els ciutadans. Per tant, per aquesta doble oportunitat, felicitats i agraïment perquè em permetin ser aquí avui a parlar una mica d'aquestes coses. En primer lloc, el que voldria dir és que la trajectòria de la construcció de la ciutadania europea, com no podia ser d'altra manera, ha anat lligada sempre a la trajectòria, a la construcció de la pròpia Unió Europea. Si ens anem en els inicis, l'any 57, en el Tractat de Roma, un tractat
que tots sabem que és la constitució de les primeres comunitats europees, la CECA i l'Euràtom, i que això ve originat, com ha dit la presidenta abans, per dues guerres devastadores, per dir no volem més guerres, volem firmar la pau. També és veritat que en aquell moment ja els pares fundadors ja van dir que era un projecte per unir ciutadans i no només per col·ligar estats. Això ho diuen ja Robert Schuman i Jean Monnet en el 57. I aquesta voluntat de que no era només coaligar estats, sinó que era unir ciutadans, es va desenvolupant al llarg d'aquesta construcció europea fins al 62, que ja s'havia creat l'Assemblea de les Comunitats Europees i es crea el Parlament Europeu amb les seves primeres eleccions l'any 79. I és el pas, jo diria, el primer pas important que defineix un sistema polític europeu i que comença a caminar també l'altra iniciativa que ha anat de costat i paral·lelament amb la construcció europea, que és l'establiment de partits europeus. O sigui que totes aquestes qüestions van a parar a on? A la participació dels ciutadans en la política europea. En els anys 80 hi ha les fites importants també de construcció europea, hi ha l'Acta Única Europea, on unifiquem les comunitats europees, i també anem normalitzant el que són les eleccions al Parlament Europeu. I hem d'esperar de tota manera fins al Tractat de Maastricht, ara fa 20 anys, on es parla i on hi ha una inflexió. I per primera vegada es parla del concepte de ciutadania europea escrit amb aquestes lletres, ciutadania europea, i també es parla, en referència a la ciutadania europea, d'establir la llibertat de moviments, la llibertat de residència, el dret a votar i el dret a ser elegit. És a dir, Maastricht és una fita important per a aquesta construcció de la ciutadania. Després passem a aquest projecte no reeixit de Constitució Europea el 2004, en el qual s'intentava fer un pas endavant en aquesta direcció amb l'aprovació, la introducció de la Carta dels Drets Fonamentals en l'articulat d'aquesta Constitució. Això no reeix i hem d'esperar el Tractat de Lisboa, com saben, el 2007, on sí que hi entra aquesta Carta de Drets Fonamentals, encara que en el preàmbul, com per donar-li menys importància, tot i que té la importància mateixa que podia tenir en el tractat quan estava en l'articulat, però hi ha aquesta intenció. Aquestes propostes arriben, aquesta proposta del Tractat de Lisboa, ja que introduïm la Carta de Drets Fonamentals i comencem a parlar de la iniciativa ciutadana europea, arriben i coincideixen en el moment en jo diria l'explosió de l'utilització de les noves tecnologies. I això és important, jo crec, lligar una cosa amb l'altra, perquè són l'ús d'aquestes tecnologies de la comunicació i la informació les que donen la idea als ciutadans que la política es pot fer d'una altra manera, que la participació política es pot fer d'una altra manera. Jo crec que és quan es comença a parlar ja més que no és contra la democràcia representativa, però que sí que ja comencem a parlar a una possible democràcia participativa i les eines de les tecnologies de la informació i la comunicació ens ho permeten. De tal manera que és a les eleccions del 2009 al Parlament Europeu on s'utilitza més tot el que són les xarxes socials i això s'utilitzen per què? Doncs primer, perquè els partits d'àmbit europeu tenen més facilitat de comunicació entre ells i entre els ciutadans i també poden absorbir més les propostes que venen d'altres entorns de la societat civil. I això també coincideix en el temps en la campanya d'Obama, de les eleccions presidencials d'Obama, on la utilització de les noves tecnologies, evidentment, es reconeix que va jugar un paper essencial. És a dir, que entre una cosa i l'altra s'utilitzen aquestes noves tecnologies i aquesta idea, aquesta filosofia que també incorpora Obama, que és del bottom-up, des de baix a dalt. Tot i així, si recorden, malgrat aquest posar en marxa aquestes noves tecnologies per comunicar-nos, per fer la campanya, els resultats van ser bastant dolents en relació a la participació dels ciutadans en aquestes eleccions. La qual cosa vol dir que podem posar les eines, podem facilitar, però amb això no n'hi ha prou. Manquen encara algunes altres coses perquè realment els ciutadans se sentin ciutadans europeus. Cap al final donaré una pista del que crec jo que ens manca. Tornant a les eleccions del 2009, que són aquestes que jo dic, s'utilitzen ja les noves tecnologies, però els resultats no són gaire bons, algunes dades per recordar.
La participació és del 43% a nivell europeu, és la més baixa de totes les eleccions que hem tingut al Parlament Europeu, i en aquesta legislatura ja, en el Parlament Europeu, hi ha més de 100 diputats que són diputats que estan dintre l'àmbit aquest de l'euroscepticisme, d'anti-Europa i el que sigui. Més de 100, concretament 116. Per tant, vol dir que la tendència no és anar millor, sinó anar pitjor. I tot això, com és evident, s'ha vist alimentat d'una manera brutal amb la crisi que estem patint des de fa uns anys. Per tant, jo crec que iniciatives com aquesta de la Iniciativa Ciutadana Europea, en el sentit de dir ajudem a posar en marxa camins, vies, perquè els ciutadans tinguin més facilitats per participar en la política europea, doncs han de ser benvingudes. De tota manera, no és només la Iniciativa Ciutadana Europea, que és un element importantíssim i que aquesta jornada va dedicada a això, sinó que també voldria destacar aquí, de cara en l'objectiu de la participació dels ciutadans, el paper que hi han de jugar els partits o les institucions europees, partits europeus. Dic partits o un altre nom, és igual, perquè vull fer dues reflexions a l'entorn d'això. Penso que els partits europeus tenen un paper important a jugar, important en aquest sentit, i han de fer una sèrie de canvis que, de fet, alguns dels partits ja els estan posant en marxa, que és canviar una mica les normes de les campanyes i les normes a l'hora d'elaborar les llistes. Dues que són, des del meu punt de vista, importantíssimes, és que hi hagi un únic candidat per tota la mateixa força política a nivell europeu, candidat o candidata. Per tant, la gent podria anar a votar sabent que si guanyen els socialistes, aquest senyor o aquesta senyora serà president de la comissió, o si guanyen els liberals, o si guanya qui sigui. I una altra cosa és que tinguéssim la possibilitat de tenir llistes transnacionals, de veritat. És a dir, que tinguéssim diputats a la llista de la formació que sigui de diferents països. Jo crec que això són passos importants a donar. Un d'ells, el primer que els he dit, la possibilitat de presentació d'un sol candidat-candidata. Aquest ja hi ha més d'un partit, el nostre ho farem la propera vegada, i hi ha algun altre partit que també ho farà. Les llistes transnacionals és una discussió molt complicada, s'ha fet en el Parlament Europeu, però no hi ha acord i de moment encara ho estem discutint. Dic això perquè crec que també és un element molt important. Però llavors, tornant a la Iniciativa Ciutadana Europea, una de les diputades que ha estat ponent justament en aquest tema, que és la hongaresa Zita Gurmai, diu una cosa que sembla molt simple, però jo crec que té molt sentit. Diu, no només es tracta que es pugui fer ús d'aquest instrument, sinó que la ciutadania realment el pugui emprar. Això pot semblar, no sé, molt així, molt poc profund, però jo crec que té molt sentit, perquè una de les coses que jo volia justament acabar aquesta petita intervenció és amb els riscos i les oportunitats que té aquesta iniciativa. Perquè és una iniciativa, com hem dit abans, que obre la porta que els ciutadans s'acostin a Europa, puguin fer sentir la seva veu i puguin fer més real aquesta democràcia participativa. Però això té, com es poden imaginar, un reglament que jo crec que al llarg del dia hi ha taules que parlaran de com està aquest reglament i què s'ha de complir, que té una quantitat de normes importants. Una d'elles, evidentment, és que els temes que es portin a la Comissió Europea a través d'una iniciativa ciutadana europea siguin temes de competència de la Comissió Europea. I aquí jo crec que tenim una de les qüestions que hauríem de vigilar per no portar a una frustració un element que pot ser d'això de participació i un element bo d'acostament de ciutadans a Europa, que sigui un element de frustració i que se'ns torni com un bumerang a la contra, en el sentit de dir, bueno, així al final no podem portar a Europa els temes que ens interessen perquè serveix aquesta iniciativa. Aleshores, és importantíssim des del meu punt de vista que els parlaments nacionals, els governs, la Comissió Europea, jo crec que tothom ja està en aquesta qüestió, però que estiguin per assessorar els ciutadans i que donin totes les facilitats sobre com s'ha de presentar aquesta iniciativa, que tingui el que se'n diu una base jurídica per tal que no topi a la primera, que comencem a demanar signatures d'aquí i d'allà de molta gent i que s'animin moltíssim i no arribem ni a la porta del Parlament. En relació a les oportunitats, és claríssim, és un salt molt
molt innovador en el sentit d'això, de millorar aquesta democràcia, de millorar aquesta situació que dèiem abans, que ens falta, que els ciutadans se sentin realment ciutadans europeus, però que hi hem de treballar una mica més i mirar que no se'ns torni en contra. I jo voldria acabar aquesta intervenció perquè, com he dit abans, quan he fet referència a les eleccions del 2009, que tot i utilitzar les TICs, les noves tecnologies, treballar en xarxa, totes aquestes facilitats, resulta que els resultats van ser no gaire bons. Jo voldria aquí dir el que em sembla, que és el moment que ens fem tots plegats, i quan dic tots plegats vull dir els polítics, els ciutadans, les institucions, que ens hem de fer la pregunta i trobar-ne la resposta de què més volem fer junts tots els ciutadans europeus. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Maria Badia, per la claretat expositiva, per haver-vos cenyit en el temps, i ara donem la paraula al senyor Jordi Xuclà, quan vulgui. Moltes gràcies, Santi. Moltes gràcies en primer lloc a la Fundació Ferrer i Guàrdia per l'organització d'aquestes jornades, que és un nou pas de concessió i de foment de les eines i dels instruments possibles per a la construcció europea, i de fer-ho just en aquest moment quan aquesta iniciativa, aquest instrument, la iniciativa ciutadana europea, pot ser utilitzada des del mes d'abril. Estem al mes de maig, per tant, això és fer foment i difusió dels instruments en temps real. I per tant, en primer lloc, moltes felicitats a la Fundació Ferrer i Guàrdia per l'encert d'aquesta iniciativa. En segon lloc, moltes gràcies per haver pensat en mi mateix per fer una petita aportació a aquest seminari de tot un dia. Un seminari, una jornada a la qual, si vostès repassen, com segur que han fet el programa, veuran que hi ha un munt de persones molt qualificades per aprofundir en els aspectes tècnics de la iniciativa ciutadana europea. Per tant, jo crec que seria una petulància per part meva, i tampoc seria la millor aportació que els hi podria fer, dedicar aquests 20 minuts que tinc a parlar estrictament i únicament de la ciutadania europea i de la iniciativa ciutadana europea, que segur que serà desenvolupat en les properes ponències. Per tant, jo faré algunes reflexions sobre Europa, algunes reflexions sobre participació ciutadana a Europa i algunes reflexions pròpiament sobre la iniciativa ciutadana europea, que convé dir que és un instrument fàcil, que és un instrument molt fàcil, perquè és un instrument que requereix d'1 milió de ciutadans europeus, de ciutadans de la Unió Europea, només d'1 milió de ciutadans de la Unió Europea, de 7 estats membres de la Unió Europea. I vostès comparin aquest requisit amb els requisits necessaris per presentar una iniciativa legislativa popular al Parlament de Catalunya o a les Corts Generals Espanyoles, per parlar d'allò que ens és més proper i més conegut, i que segur que en l'àmbit municipal també hi ha canals i xifres concretes, i vostès que veuran, vostès crec que podrem compartir la valoració que només 1 milió de ciutadans per una Europa de més de 500 milions d'habitants és una quantitat molt reduïda, per tant és una possibilitat d'accés i de proposta realment interessant. Jo no puc estar més d'acord amb la Maria Badia sobre les oportunitats i les frustracions. Deixi'm fer una elogio de la iniciativa ciutadana europea, però també una referència a la possibilitat de les frustracions. No sempre les coses s'han de fer tan mal fetes com ara els indicaré, però jo els vull recordar que amb 34 anys de democràcia aquest Parlament, el Parlament de Catalunya, ha pres en consideració, ha tramitat i ha votat alguna iniciativa legislativa popular. Però els vull recordar que amb 34 anys de democràcia, les Corts Espanyoles, el Congrés dels Diputats, que és qui pren en consideració en primera lectura, mai ha acceptat, mai ha votat, mai ha pres en consideració una iniciativa legislativa popular. Jo tinc un cert convenciment que les institucions europees, el Parlament Europeu, els europeus i el govern europeu, el govern dels europeus, tindrà una sensibilitat més aproximada de la del Parlament de Catalunya, i per tant aquest serà un instrument útil, un instrument propositiu i un instrument que donarà curs, que donarà tràmit a propostes dels ciutadans. Però és cert que algunes iniciatives legislatives populars no han trobat el seu camí
de progrés en l'àmbit de la concreció, en l'àmbit de la translació en les polítiques concretes. Sobre la ciutadania europea i l'existència de la mateixa, és cert, ja fa 20 anys, fa d'algunes coses molt importants i positives, ja fa 20 anys, i una d'elles és el Tractat de Maastricht i la importància del Tractat de Maastricht on es consagra la ciutadania europea. Existeix la ciutadania europea? Després faré referència a si existeix, em preguntaré si existeix un demos europeu, però existeixen algunes coses molt concretes que ens poden demostrar aquesta ciutadania europea. Per exemple, no sé si vostès a la seva butxaca tenen una targeta sanitària europea. La poden tenir fàcilment, només l'han de sol·licitar. Existeixen alguns instruments que ens expressen una coordinació eficaç a nivell europeu. I al costat d'aquests instruments de coordinació, d'aprofundiment, d'existència d'aquesta dimensió europea, d'aquest gruix, d'aquesta densitat europea, la targeta sanitària europea, no cal que els digui que n'hi ha un munt que expressen frustració, que expressen descoordinació, que expressen que hem tocat os en les possibilitats de la lògica intergovernamental i que no s'ha entrat seriosament en la lògica de l'Europa federal. Però bé, si volen d'això en podem parlar, i si en parlem molt segurament ens lamentarem vist el que hem vist els últims 2 o 3 anys que han variat la nostra aproximació sobre la sensibilitat europea. Per tant, més que parlar molt més de la iniciativa ciutadana europea, els hi voldria parlar d'alguns altres instruments de participació ciutadana europea. Quin altre instrument? La llei electoral, les lleis electorals. Era molt previsible i celebro coincidir amb la Maria Badia sobre 2 punts que volia apuntar. Quan els ciutadans catalans, quan els ciutadans de l'estat espanyol, quan els danesos, no ho sé, quan els suecs voten a les eleccions europees, voten amb molt poca consciència d'estar votant llistes europees i estar votant partits europeus. I vostès saben que les campanyes electorals, en participació baixa, per cert, de les eleccions europees estan presidides molts de cops per debats domèstics i que el vot, debat dels estats membres o fins i tot de nivells subestatals, i que els vots en les eleccions europees massa sovint són vots de càstig i no vots de propositius i vots afirmatius a favor de projectes europeus i de llistes europees dels socialistes, dels liberals, dels demòcrates cristians, dels verds, etc. Per tant, aquesta és una realitat i aquesta és una constatació. No hem aprofundit, no ha fet forat la consciència que nosaltres a les eleccions europees estem votant llistes de partits europeus. Ja fa anys alguns anomenats savis europeus van proposar l'elecció directa del president de la Unió Europea, l'elecció directa del president d'Europa. Estem molt lluny d'això. És més, amb el nou tractat es va decidir elegir un president que coordinava i encarnava per mandat de 2 anys i mig, més 2 anys i mig, i han passat 2 anys i mig, estem en el seu segon i últim mandat. El senyor Van Rompuy deu voler ser prudent, deu entendre la selva de la Unió Europea, deu voler fer frens i contrapesos, però evidentment no és una expressió de lideratge fort europeu com el que havíem tingut no fa gaire temps a la Unió Europea. Vull ser constructiu, però jo els recomano un llibre molt interessant, l'últim llibre de Javier Solana, Reivindicació de la Política. És un llibre extraordinari sobre els seus anys de pas pels governs espanyols, per la Secretaria General de l'OTAN i també com a alt representant de la política exterior i de seguretat europea. És un llibre molt amè, per cert, és un llibre d'entrevistes. I vostès contraposen aquest llibre i després pensen en l'actual alt representant, coneguda també al Parlament Europeu com a Lady Absent, a més de Lady Ashton, i veuran que aquest lideratge europeu del president votat directament per les urnes no existeix. Perdonin la broma, perdonin l'excursus, perdonin la frivolitat, però el lideratge europeu, l'aposta per una elecció directa d'un president d'Europa, queda molt lluny de la realitat. Sobre sistemes electorals convé apuntar alguna altra cosa. No tot és culpa de la distància europea. Hi ha moltes coses que estan en les nostres mans i en les mans de la legislació espanyola. El sistema electoral espanyol d'elecció dels eurodiputats és una vergonya. Els 54 eurodiputats espanyols són votats per llista única pel conjunt de l'estat espanyol.
jacobina o no tan jacobina en aquest sentit. França té diferents circumscripcions, Itàlia, Alemanya, Anglaterra, Gran Bretanya, i sens dubte jo no sé si coincidiré amb l'eurodiputada Maria Badia, crec que seria un gran instrument d'aproximació dels parlamentaris europeus als seus ciutadans si aquests 54 parlamentaris europeus estiguessin distribuïts i elegits per diferents circumscripcions en un estat membre de la Unió Europea de 46 milions d'habitants. Per tant, també tenim coses que estan a les nostres mans i també tenim coses que no cal que els digui que reiteradament, quan han estat proposades a les Corts Generals, han estat rebutjades, jo crec que molt estúpidament, perquè en el fons és tirar-se pedres al teulat de la dimensió europea i de l'europeisme a l'estat espanyol. Que la participació ciutadana queda allunyada, jo he constatat aquests últims anys, aquestes dues últimes legislatures anteriors en les quals he format part de la Comissió Mixta Congrés-Senat per la Unió Europea, amb un tema que els voldria explicar molt senzillament, però que demostra fins a quin punt, almenys a l'estat espanyol, almenys a les Corts Generals, i també els he de dir que en aquest Parlament no tenim prou present alguns aspectes molt importants de la legislació europea. Amb l'entrada en vigor del Tractat de Lisboa, a més de la iniciativa ciutadana europea, també entra un nou mecanisme molt interessant, que també pot ser un mecanisme de frustració, depèn de com, que és el sistema d'alerta primerenca, diem alerta temprana, i jo he fet la meva traducció lliure perquè no sé si és exactament la dels manuals, que és el sistema d'alerta primerenca. Això suposa un gran avanç de participació ciutadana dels parlaments dels estats membres i de parlaments com el Parlament de Catalunya, de tal manera que els projectes de directives europees i els projectes de reglaments europeus, per tant els projectes de normativa europea, són enviades als parlaments dels estats membres amb un període d'audiència de 8 setmanes perquè els estats membres presentin les seves observacions, al·legacions, el seu plec de descàrrec en la fase ascendent, dintre del procés legislatiu, en la fase ascendent de l'elaboració d'una norma europea. En el cas de l'estat espanyol, que és un estat compost, ho deixem en aquesta definició perquè amb la resta no ens posaríem d'acord, vam aconseguir, i aquesta esmena no és heroica, sinó que era el més normal del món, que aquestes 8 setmanes de sistema d'alerta, de consulta prèvia als estats membres, es dividissin en 4 setmanes en què els projectes estan enviats als parlaments autonòmics, perquè en l'àmbit de les seves competències presentin les seves al·legacions, i 4 setmanes a les quals la Comissió Mixta de la Unió Europea, Congrés-Senat, també té coneixement i també treballa els projectes de directives comunitàries i els projectes de reglaments comunitaris. Per tant, un projecte de directiva sobre els drets dels consumidors, un projecte de directiva sobre aspectes de sanitat, un projecte de directiva sobre la política agrària comú, un projecte de directiva sobre el que vostès vulguin, abans de ser aprovada definitivament, passa per aquest Parlament. Tots els projectes normatius europeus passen per aquest Parlament i passen per a les Corts Generals. No sé si vostès han llegit als mitjans de comunicació algun dia algun debat apassionat sobre un projecte de reglament europeu o sobre un projecte de directiva europea. Jo no. I en canvi sempre llegim debats apassionats sobre proposicions no de llei i altres declaracions de bona voluntat que a vegades s'ofeguen en el seu mateix recorregut. Els hi apunto això com un punt dèbil. Els hi vull dir també, perquè em queden 2 minuts, i per tant, telegràficament els hi vull dir algunes coses més. Perquè existeixi aquest debat europeu, perquè existeixi una utilització de la iniciativa ciutadana europea, ens convindria un marc comunicacional europeu, ens convindria uns mitjans de comunicació que nosaltres consumíssim, que nosaltres ens interessessin i que expliquessin notícies d'Europa. I ho vull deixar només apuntat a benefici d'inventari, però nosaltres no consumim
televisió europea, no consumim, hi ha Euronews, oi? I altres mitjans europeus, però nosaltres no consumim mitjans de comunicació que ens informen sobre Europa i que discuteixen sobre Europa, i només a partir de la informació sobre Europa podem utilitzar els mecanismes europeus i altres instruments supraestatals que són molt més útils en l'àmbit comunicacional. Si volen després hi podem entrar-hi, ara no hi podem entrar-hi. I bé, escoltin, abans d'ahir va ser el Dia d'Europa, precisament el senyor Van Rompuy va fer un discurs comunicant que els Estats Units d'Europa no seran mai possibles. Així ho va dir, oi? Que estàvem en una lògica més intergovernamental que no pas federal, i jo en canvi els vull dir que o Europa serà federal o Europa fracassarà, i fracassarà en els propers mesos o en els propers anys, i que per tant estem davant d'un moment molt crític. No hi ha una demos europea, no hi ha una consciència europea, és cert, hem comès errors, hem comès apostes. L'aposta de l'ampliació, de la gran ampliació, va ser una aposta molt ideològica, va ser una aposta per la democràcia, per sortir del comunisme i per tornar a la democràcia d'un munt de països, la incorporació de 10 països de cop, però són països que durant tants i tants anys no havien viscut la pròpia sobirania, la pròpia llibertat, que ara volen entrar a Europa i volen ser membres d'Europa i volen ser membres del club europeu a la seva manera, que és no cedint sobirania, perquè durant tants anys no van viure aquesta sobirania. Amb això no l'estic justificant ni l'estic aplaudint. Em preocupa molt l'euroscepticisme, però aquesta és una realitat. I un altre gran error que hem comès en aquests últims anys, i amb això acabo, és aquesta miopia de l'Europa que és un bosc de catedrals. Si avui Turquia, que creix el 8%, estigués a dintre de la Unió Europea, i Turquia va demanar per primer cop el seu ingrés a la Unió Europea l'any 1974, una Europa gran, una Europa encara més gran, no l'Europa dels més 10, sinó l'Europa dels més 10, més Turquia, seria segurament geoestratègicament, políticament i econòmicament una Europa diferent. I res més, perquè crec que he consumit el meu temps. Moltes gràcies. Moltes gràcies també, senyor Jordi Xuclà, per la vostra claretat. I ara em correspon a mi fer una intervenció molt contextualitzada amb el que han dit les dues persones que m'han precedit. En el context europeu jo identifico avui 3 elements importants. Per una banda, tenim una Europa indignada, i vull ressaltar la idea d'una Europa indignada perquè em sembla que en part és reacció de més de 60 anys d'una Europa benestant, d'una Europa d'estat del benestar, de polítiques socials que ha aconseguit la societat més justa que mai s'ha donat en cap indret del món ni en cap època històrica, però també que fa que els ciutadans tinguin, em sembla a mi, un doble plantejament. Per una banda, d'una necessitat d'articular formes de vida que Jeremy Rifkin anomena de postabundància, formes de vida més simplificades, més directes, més autèntiques, que això té una expressió política molt clara, que algun escriptor de ciència política ha identificat com a devolution, o sigui, els ciutadans volen recuperar part del poder polític que senten que progressivament ha segrestat uns aparells de partits d'una classe política, que actualment hi ha mecanismes per poder gestionar de forma més directa, més àgil i més política, amb majúscules, el poder. Un segon element contextual que a mi em sembla important és el paper que ha de jugar Europa en el món. Segurament sense una veu forta europea en el món que fins ara hem conegut canviarà sensiblement. Europa, segurament juntament amb Canadà, però amb pocs aliats més, és l'única possibilitat d'una veu en el món que parli amb claretat de drets humans, que parli amb claretat de medi ambient, que parli amb claretat de democràcia. I finalment, l'exposició que vull fer és una aproximació històrica a la idea d'Europa des de 2 motors. Podem explicar la construcció europea des de moltes lògiques, però a mi em sembla que hi ha 2 lògiques que determinen i que ens permeten un fil conductor de la construcció europea. Una és l'explicació de com el Parlament Europeu va guanyant poder, va empoderant-se
progressivament va guanyant poder dels que els juristes entenem que és el poder real, el poder normatiu, el poder d'ordenar d'acord amb normes una realitat, i al mateix temps com la ciutadania va guanyant dintre de la construcció europea protagonisme. Amb un gran dèficit democràtic que jo crec que encara està poc explicat, però aquesta Europa que és encara molt l'Europa dels estats, no ha aconseguit articular la participació de les veus dels cens subestatals, de les veus de les realitats regionals i nacionals europees en el procés de construcció europea. Es dona la paradoxa de que quan gran part de les competències, especialment en l'àmbit de l'execució, però també de la creació normativa, estan en mans d'ens subestatals, les normatives europees restaven principalment en mans del Consell dels Estats, progressivament en mans del Parlament Europeu, que és potser la via principal per on ara poden entrar la veu de les realitats subestatals. Quan a principis després de la Segona Guerra Mundial, Robert Schuman, inspirat per Jean Monnet, es planteja una idea de creació Europa absolutament trencadora amb tots els models que havien existit, quan diu no comencem la casa per la teulada, construïm solidaritats de fet, no volem crear els Estats Units d'Europa d'avui per demà, construïm solidaritats de fet, juguem-nos als calés entre francesos i alemanys perquè a partir d'aquí construirem alguna cosa més gran. Aquesta idea d'Europa no es farà de cop, sinó es farà progressivament mitjançant realitats concretes. Tenia com a element clau un joc d'equilibris institucionals que mai s'havia donat. Quan el professor italià Pier Pescatore, que ha estat president del Tribunal de Justícia, es planteja què és la Unió Europea, acaba definint-la com un ovni, com un objecte polític no identificat, dient, bueno, no és un estat, no és un superestat, no és una organització internacional, incorpora un element institucional molt curiós. De fet, la primera comunitat europea, la del carbó i l'acer que programa Robert Schuman, es basa en el joc institucional entre una alta autoritat, avui anomenada Comissió, i un Consell de Ministres. O sigui, la legitimitat per una banda dels estats, la veu dels estats cedint sobirania, però també una alta autoritat que volia representar la veu d'Europa, la veu de la construcció europea, del motor de la construcció europea. I aquesta alta autoritat tenia com a finalitat principal tenir tota la iniciativa normativa. Era l'única gent que podia proposar el desenvolupament de normes. Tinc la percepció que després del 55, amb la reunió de Messina, els caps d'estat, quan decideixen ampliar en tots els àmbits econòmics la Comunitat Europea del Carbó i l'Acer, i ho passen, ara creen la Comunitat Econòmica Europea i la Comunitat Europea de l'Energia Atòmica, ens fan ja una petita trampa. Comunitat Europea en tots els àmbits econòmics, però un punt més controlada pels estats. I allò que s'havia anomenat alta autoritat passa a anomenar-se comissió. Una diferència substancial. Una alta autoritat és una autoritat per sobre dels estats. Una comissió és un comissionat d'Europa, no dels estats d'Europa. Però ja el canvi em sembla suficientment important. I per això és tan important la història que a partir d'aquest moment, el que era només una assemblea parlamentària amb parlamentaris nacionals amb doble mandat per assistir al Parlament Europeu, comença a reclamar un paper més actiu en la construcció europea i comença a dir que no vol ser una càmera només consultiva en aquell procés de creació de normes europees. A l'any 79 s'escull per primer cop el Parlament Europeu per sufragi directe i lliure i secret de tots els ciutadans europeus, i progressivament i amb una gran empenta de l'Acta Única Europea, després del Tractat de la Unió Europea de Maastricht, definitiva
les reformes d'Amsterdam i de Niza i determinant ja i sense volta enrere la de Lisboa fan que avui el Parlament Europeu col·legisli, estigui al mateix nivell legislatiu que el Parlament Europeu. Per tant, l'esquema institucional a mi em sembla que al final ens ha abocat no a ser un ovni, un objecte polític no identificat, sinó a un model polític que és molt comparable amb els Estats Units d'Amèrica. Finalment tenim una Càmera de Representants, un Congrés de Diputats, el Parlament Europeu, escollit directament pels ciutadans, que fa una primera lectura de les normes, i un Consell de Ministres, una segona Càmera, un Senat, on estan representats els estats i algun dia cada cop més estaran representats els estats amb els cens subestatals que formen part d'aquests estats com a segona càmera. I aquest joc d'equilibris que jo crec que encara no ha entès excessivament les actuals institucions, perquè el Tractat de Lisboa ens va agafar tots de manera improvisada. No estava previst que entrés en vigor tan ràpid i acabàvem d'escollir un Parlament Europeu amb els parlamentaris, anàvem encara en un mandat diferent, no amb tanta capacitat colegislativa com donaria el Tractat de Lisboa i sobretot un comitè de ministres que encara pensa que ha d'actuar per unanimitat, que encara té por de les regles de majoria i que, per tant, encara no és un òrgan clarament deliberant de posicions i constructor de majoria, sinó que cerca més la unanimitat. Però això segurament en pocs anys canviarà i que el primer efecte que hem viscut, que és que el Consell de Ministres ha volgut controlar molt més els diputats dels seus estats i ha volgut deixar-ho tot més lligat i totes aquestes crides a la responsabilitat del Parlament Europeu i aquestes crides de dir, bueno, és que ara col·legisla i per tant ja no pot fer d'enfant terrible de la construcció europea, s'acabaran en una lògica de bicameralitat que és en la que ens ha abocat la construcció europea, com no podia ser d'una altra manera si és un procés de creació federal. I en aquest context, determinant també per entendre la realitat l'aparició amb el Tractat de Maastricht, el 92, entra en vigor el 94, de la ciutadania europea. Cal recordar, perquè s'explica poc, una proposta incorporada per la delegació espanyola, una proposta incorporada per l'equip de Felipe González amb un protagonisme especial de Carlos Alonso de Saldívar, conegut entre la professió com l'ambaixador rojo, una persona molt compromesa amb idees progressistes i que va tenir en aquest moment un paper determinant. La ciutadania europea trenca dues dinàmiques, a mi em sembla, bàsiques en la història de la ciència política. Per una banda, estableix el dret de vot actiu, el dret de sufragi actiu i passiu per tots els ciutadans de la Unió Europea en les eleccions municipals i en les eleccions al Parlament Europeu allà on estiguin residint. Per primer cop, històricament, estem desvinculant ciutadania de nacionalitat. La nacionalitat, la ciutadania construïda com a ciutadania nacional, com a pedigrí dels que tenien la nacionalitat i per tant com a exclusió de l'altre, del meteco, del gentil, del que no era dels nostres, per primer cop canvia i tothom que forma part, que resideix en una mateixa comunitat política, participarà plenament en les decisions d'aquesta comunitat política. Estem assistint de la mà de la Unió Europea al canvi de la vella ciutadania nacional antiquada, resta quasi medieval, podríem dir, resta de la modernitat, al naixement d'una nova ciutadania, d'una ciutadania republicana, cívica, multicultural, d'una ciutadania que està pensant en la realitat d'un món global on la gent canviarà molt de residència, en un món de post-abundància, on la gent no tindrà interès a acumular propietats físiques immobles, amb una realitat de gent que canviarà al llarg de la vida de residència, estarà en diferents comunitats polítiques i voldrà ser membre, participar i contribuir amb aquestes realitats polítiques. De fet, configurant un món, que tenim la presència d'en Pasqual Maragall, un món més de ciutats, un món on la ciutadania, el valor cívic i ciutadà estigui molt més present que la vella idea de la romàntica de la nació contraposada a la ciutat cívica.
I en segon lloc, la ciutadania europea fa una aportació determinant al desvincular la lliure circulació de persones de l'exercici d'una activitat econòmica. Qualsevol ciutadà europeu pot cercar residència, pot establir-se, pot circular lliurement per la Unió Europea. Per tant, dues fites determinants que avui es veuen complementades amb la lògica de la iniciativa ciutadana europea, que ha encertat, em sembla, especialment amb la seva definició. Ha superat la vella idea de parlar d'una iniciativa popular i parla d'iniciativa ciutadana. No és la idea difusa dels pobles com una idea mitològica, sinó és la idea dels ciutadans, d'aquelles persones compromeses amb la construcció política de la comunitat amb la que viuen. I aquesta idea d'iniciativa legislativa europea, a mi em sembla, i acabo amb això, incorpora un element novedós, més enllà de totes les possibilitats que donarà, un element novedós a la construcció europea. Fins ara la Comissió Europea era l'única institució amb capacitat d'iniciativa normativa. El Tractat de Lisboa ha incorporat la possibilitat de que Parlament Europeu i Consell de Ministres puguin també incitar a la Comissió a fer una iniciativa legislativa. I la iniciativa ciutadana europea permet que els ciutadans incitin, proposin, cerquin l'acció de la Comissió per iniciar una iniciativa legislativa europea. Amb això trenquem en una dinàmica que a mi em sembla bàsica, que és la de la legitimitat absoluta de la Comissió. Quan Robert Schuman va dir Europa no es farà de cop, es farà de mica en mica mitjançant realitzacions concretes, aquest discurs amagava una petita trampa, que era la de la racionalitat objectiva, com si hi hagués un motor intern a Europa que portés a aquesta construcció. I aquest motor era la voluntat, la consciència europeista dels ciutadans que havien viscut dues guerres mundials, que havien vist la incapacitat d'Europa per plantar cara al feixisme i per construir una realitat no d'enfrontament, no de genocidi, no d'escissió, però aquesta racionalitat objectiva en si mateixa no existeix. Europa es farà de mica en mica sobre realitats concretes si els ciutadans volem, si els ciutadans decidim. I aquesta racionalitat objectiva que també havia denunciat, a mi em sembla un dels pensadors més brillants que ha tingut la Unió Europea, que va morir fa uns anys, en Ralph Dahrendorf, que havia alemany, director de la London School of Economics i persona molt destacada del pensament europeu, que denunciava constantment aquesta manca, aquests canvis que es produïen en la construcció europea sense comptar amb la voluntat ciutadana. I deia, hem passat d'una Europa que volia ser un mercat a una Europa amb una clara projecció política. Tots estaven d'acord, però ningú ens ha preguntat. Hem passat d'una Europa que tenia diferents polítiques econòmiques a una unió econòmica i monetària i una única moneda. Tots estaven d'acord principalment, però ningú ens ha preguntat. Hem trencat la construcció de l'Europa dels 15 dels Estats Units d'Europa, que estaven ja a punt de ser els Estats Units d'Europa, per una gran ampliació, més mercat, menys cohesió, l'ampliació dels 27, que segurament tots s'haguessin mentat que era una contribució d'Europa a l'estabilitat, a la no volta enrere cap a la pèrdua de llibertats que havia significat el comunisme, però ningú ens ho va preguntar. I per això quan ens plantegen una Constitució europea que no és una Constitució, sinó que és un tractat per una Constitució, i ens diuen que ho ha fet una comissió, que és la forma més participativa que s'ha acudit, però no unes Corts Constituents, i que no fa falta que la votem, allà on es vulguin es faran consultes, però no fa falta que la votem. Hi ha una percepció als ciutadans de que ens estan canviant Europa. I per tant, de que volem construir Europa, volem ser motor de la construcció europea, però aquesta Europa no funciona per si sola. Funciona amb el nostre impuls i amb la nostra iniciativa. Per això, simbòlicament, més enllà de les concrecions concretes a què arribi, em sembla que amb la iniciativa ciutadana europea trobem dos elements molt importants. Primer, els ciutadans podem recuperar simbòlicament, encara que sigui, la capacitat de ser els protagonistes de la construcció europea. Segon element, segur que dinamitza internament no tan sols les iniciatives legislatives populars en els països i en els cens subestatals de la Unió Europea, sinó també la realitat política. I molts partits ara tindran més problemes per dir per què no fan primàries, o molts partits tindran més problemes per explicar el funcionament més tancat dels seus aparells.
La iniciativa ciutadana europea és una aportació de democràcia, d'oxigen democràtic que en aquesta Europa indignada tanta falta fa. Moltes gràcies. Si us sembla, tenim encara un quart d'hora fins a acabar aquesta sessió, llavors obriríem un torn de paraules. Primer donaria la paraula als dos ponents que estaven amb nosaltres per si volen fer alguna reflexió. Maria. Doncs moltes gràcies. Sí, per al·lusions, quasi bé. Quan ha comentat el tema de les circumscripcions, diu, suposo que la Maria estarà d'acord, no només hi estic d'acord, sinó que en els nostres programes electorals hi han estat posades i han estat proposades i han estat estudiades. I recordo, ara que veig el president Maragall aquí, que va ser, jo crec que en època que el president era president d'aquest país, que vam estar estudiant la proposta de com es podia repartir el nombre d'escons, perquè tot això al final s'han de fer números, no? I també recordo que un dels problemes que hi ha és que, clar, cada partit, gran o petit, fa els seus números, fa les seves sumes i restes, i diu, si tenim circumscripcions, hi guanyo o hi perdo? Llavors, els que creuen que hi guanyen estan d'acord amb les circumscripcions, els que creuen que hi perden estan en contra. Per tant, hem de tenir tots plegats una mirada més ampla, de dir, no es tracta de si guanyem directament un escó o en perdem, sinó si això realment ajuda que els ciutadans se sentin molt més propers i més participatius. I jo estic convençuda que amb circumscripcions, amb diferents circumscripcions, doncs els ciutadans de Catalunya i els ciutadans d'una altra part de l'Estat estarien més, els agradaria més participar a les eleccions, sabrien més qui són els seus diputats directes i per tant estaria bé. Pel que has dit també sobre que som dels pocs països a Europa que tenim una sola circumscripció, que és ben cert, però també és veritat que hi ha països que el que han fet ha sigut agafar un regle i un llapis i han fet així, i clar, i no correspon a res, no correspon a regions que tenen sentit, i llavors això també hauríem d'intentar evitar-ho. Jo he estat molt d'acord amb tot el que heu dit vosaltres i potser abans, com que clar, ens limitem en el temps i llavors vas escurçant el que volies dir, potser afegir una cosa que volia dir abans, quan parlava dels partits europeus. Jo crec que és una eina importantíssima, però el que volia dir també que potser el que hauríem de fer amb els partits europeus, com que els estem construint, potser el que hauríem de fer és evitar caure amb el que no funciona als partits nacionals, no fer un mimetisme de partits europeus amb el que són els partits nacionals, perquè jo, com que soc de les que crec que els partits necessiten una renovació de la manera de funcionar, són partits pensats per fa 2 segles i ara no, jo crec que no responen bé a les necessitats dels ciutadans de participació a la política. Volia fer aquesta reflexió, que a l'hora de pensar en aquests partits europeus hauríem de tenir en compte el que hem dit abans de les noves tecnologies i després pensar que no creem partits mimètics dels partits nacionals que justament penso que s'han de modificar i encara aniria més enllà. Potser si pensem en uns partits europeus que puguin funcionar pel segle XXI, potser això pot ajudar a la renovació dels partits nacionals. Sí, per estar absolutament d'acord amb la Maria Badia, perquè a Catalunya tots estem d'acord amb la necessitat de que a Espanya no s'elegeixin 54 diputats amb una llista única a nivell estatal, que és la millor manera d'allunyar aquests eurodiputats dels ciutadans. I és cert que hi ha alguns estats membres que tenen circumscripcions fetes per la divisió de la via telefònica. França és així, però França en té 5, em sembla. França, en tot cas, ha aconseguit, i Itàlia, i França, i Gran Bretanya, i Alemanya, i tots han aconseguit aproximar els eurodiputats als seus ciutadans. I això, evidentment, també hauria de ser possible a Espanya, i amb això aquí tots hi estem d'acord. La Maria deia, però algú fa números i topa. Jo crec que molt pocs dels que fan números acaben topant en contra de la idea de les circumscripcions subestatals. Molt pocs. Potser
potser els bascos hi prenen mal fent números, però jo crec que quasi a tots ens interessa partits petits els que es coaliguen i que es coaliguen a nivell i després n'hi ha un que no existeix pràcticament a Catalunya però que és un partit regional madrileny molt emergent que segurament a aquest li interessa, ja m'entenen, no?, de què parlo. Aquest sí que li interessa la circumscripció única a nivell de l'estat espanyol, però de la mateixa manera que el Senat espanyol té dos sistemes d'elecció de senadors, que són 4 per demarcació, per província, abans del naixement de l'estat autonòmic, i un per cada 1.000.000 d'habitants per comunitat autònoma elegits pels parlaments autonòmics, i que jo crec que en aquests moments el Senat espanyol, jo he estat senador i jo defenso el Senat, un Senat evidentment renovat i reformat, però el Senat espanyol en faria prou amb els senadors elegits pels parlaments autonòmics i seria una cambra de representació territorial de 50 i tants senadors en funció de la població. Doncs bé, aquest mateix criteri el podríem utilitzar per l'elecció, per la distribució dels eurodiputats a nivell de l'estat espanyol no cada 1.000.000 d'habitants, perquè només tenim 54, cada X milions d'habitants, un diputat. I no cal que fos un per comunitat autònoma, s'haurien de fer agrupacions de comunitats autònomes, s'hauria de fer un dibuix que anés més enllà del mapa que va sortir. Vostès saben com va sortir el mapa de les 17 comunitats autònomes, no? Amb Almeria, que va votar en contra del referèndum d'Andalusia, però que al final, d'una manera més que dubtosa, l'autonomia d'Andalusia es basa en una llei de les Corts suplint la voluntat de la província d'Almeria, o Segòvia, que volia ser comunitat autònoma pròpia i que al final la van encasellar dintre de Castella i Lleó. Bé, vull dir que hi ha algunes tares d'origen que ja venen molt de lluny. Bé, acabo. Ho deia perquè la manera de distribuir els eurodiputats podria ser semblant a aquest criteri de l'elecció dels senadors d'elecció del Parlament. I després sobre els partits europeus i les llistes transnacionals. Això és una cosa que a l'estat espanyol n'hem aconseguit, però vull recordar que sí que s'han aconseguit a França amb els Verds i que sí que han aconseguit a Itàlia almenys el Partit Radical, també amb les seves apostes i amb les seves llistes electorals, i que nosaltres ho hauríem d'intentar també aconseguir, i que hem aconseguit el dret de sufragi passiu, però també hauríem de traslladar el dret de sufragi actiu, i que sens dubte els partits europeus són molt més innovadors i oberts que els partits clàssics amb els quals nosaltres vivim, i que tant de bo que això que tu dius, Maria, es convertís en una realitat i que Europa modifiqués els partits estatals i nacionals. Tindríem una estona per si hi hagués alguna intervenció des del públic? Ara. Ja. Bé, jo crec que la Unió Europea, jo vaig estar una colla d'anys quasi en el Comitè de Municipis i Regions d'Europa, no? I vaig veure la lentitud i la parafernàlia i com diria, la falta d'agilitat, no?, en què ens movíem. I jo crec que el millor seria simplificar, que hi haguessin dos partits com hi ha en Amèrica i a tot arreu, un de progressiu o una conglomeració de partits, de dos grups de partits, i que aquests partits europeus aconseguissin una cosa que no hem tingut mai, que és la justícia i la defensa. La justícia és el TPI, també el Tribunal Penal Internacional, i la defensa són els americans, no ens enganyem. Per tant, mentre Europa no tingui justícia pròpia i defensa pròpia, no serà una unió. Aquesta és la meva opinió. Alguna intervenció més des del públic? No. Sí, una pregunta. A veure, he entès molt bé que buscàvem aquesta iniciativa la vinculació de la ciutadania amb els sistemes polítics i que busqués una participació molt més àmplia i que s'impliqués molt més i que no estigués tan separada. A veure, des del meu punt de vista, una iniciativa europea a vegades és molt llunyana. Està molt bé la iniciativa, està molt bé el primer pas a poder que la ciutadania pugui
arribar a un procés legislatiu sense tenir les dificultats que té aquí a Catalunya o a l'estat espanyol. Està molt bé que els números siguin més baixos, que sigui més fàcil de participar, però aquestes iniciatives europees són difícils que puguin motivar molta gent. S'ha plantejat el tema que si realment es vol fer que la ciutadania participi, s'impliqui a poder baixar aquest nivell d'iniciatives a nivell, ja no estat o subestat, a nivell municipal, que és on realment a nivell de municipis i ciutats, que és on realment es pot aconseguir que la gent es motivi molt més a participar o a prendre iniciatives ciutadanes. Que potser d'aquesta manera, si realment l'objectiu és que la ciutadania participi, per aquesta manera puguem aconseguir aquest objectiu. Gràcies. Fem una darrera intervenció i després... Yeah, my name is Tony Venables from European Citizen Action Service. I agree with the last speaker. I think there could be a case for cities becoming involved. Networks of cities in Europe are very important, and Barcelona is a leading city in this sense, and that could help support citizens' initiatives. But I think the panel is right to make the link between the citizens' initiative, European citizenship, and the European elections, because we have the first this year with citizens' initiative starting. Next year is the year of citizenship, and then there's the European elections. And I think it's true that we're faced with resistance to reforms in the way the European Parliament is elected. But citizens' initiatives could have a positive influence, because if the political parties in the run-up to the elections are pushed or take the initiative to support this or that initiative, they're supporting something which comes from across Europe. So it can start to make the European elections more European and not just a test of the popularity of the government in your own country. But I'm very happy about this first discussion, because there hasn't been much debate about this link so far between European citizens' initiatives and the European elections. Molt bé, doncs moltes gràcies. No sé si voleu respondre algunes de les intervencions que hi ha hagut. Endavant, Maria. Yeah, I agree with you, Mr. Venables. In fact, when you say political parties give support to some of these initiatives, it happens now. But I think it's not a question of political parties, but it's a question of individual members. And in fact, there is one initiative that has been presented by a member from Belgium, a member of my group, who gives support as a member of the European Parliament to one of these initiatives from citizens. And I think that is going to help. That was a big discussion during this discussion of the initiative in the Parliament, because at the moment someone put the question about if the members of the Parliament could be one of these 7 citizens to present this initiative or not. That was a big discussion, I remember in my own group. And finally, we decided that the best is the members can give support, but better not be one of the 7. And I think I agree with you. El Mal Pasqual, jo per descomptat la simplificació, perquè aquesta és una paraula que surt a cada debat quan parlem de les maneres de funcionar. Jo de totes maneres sempre dic que segur que s'ha de simplificar i ho intentem i ho fem, però la pròpia construcció europea és una construcció supercomplexa i que és que em sembla que ningú vol que deixi de ser així de complexa perquè és la seva riquesa. És a dir, com tots, Pasqual, quan tots diem des de la més petita regió, del més petit racó d'Europa, del més petit estat, diuen i la meva llengua i la meva cultura i entén això, i llavors això fa
la riquesa i la complexitat. Vull dir que simplificar sí, però forma part de la pròpia ànima d'aquesta construcció. I per descomptat que necessitem la justícia i defensa, i jo afegiria també la política econòmica, perquè en tots aquests dies ja hem vist el que ens passava. I també totalment d'acord amb el noi d'aquí darrere quan deia la possibilitat d'una iniciativa legislativa a nivell dels ajuntaments. Passa que no hi he entès si et referies a fer una iniciativa legislativa municipal d'un municipi, com si diguéssim, o a nivell europeu, o... Bàsicament per aconseguir acostumar a la ciutadania a que participi, que aquesta mateixa regulació europea, a nivell de quantitats, a nivell de procediments, a nivell de recollides digitals, que es fos aplicable a nivell municipal o a nivell de ciutat, si sol·licités la ciutat, o sigui, perquè evidentment a nivell estat, cada estat no marcarà la seva política, però si aquesta iniciativa és per aconseguir aquesta aproximació, on també és vinculació pot haver-hi, on també poden haver-hi aquestes sinergies, és a nivells municipals. I aquí estem acostumant, encara que no podran ser tan legislatives, sinó més de... poden haver-hi acostumar la gent a perdre la por a participar, a perdre la por a fer iniciatives que no siguin només de partits o de grups, sinó que entre partits, o siguin iniciatives que siguin totalment mixtes. I això, si ho movem a nivell municipal, estem generant un costum que això es anirà extrapolant a altres nivells d'administració. Totalment d'acord. Tres apunts sobre la participació ciutadana a nivell municipal. Aquí hi ha el senyor Carles Agustí, un bon amic, que és el comissionat de participació ciutadana de l'Ajuntament de Barcelona i que segurament li pot explicar alguns exemples interessants que estan posant en pràctica, però aquí estem parlant d'una iniciativa firmada per ciutadans europeus, només 500.000, que és molt poc, de 7 estats membres. Jo insisteixo, és un instrument molt útil davant de les institucions europees. 1 milió, perdonin. Sabeu, és que pensàvem els 500.000 necessaris i els 100.000 aquí. Perdoneu. 2 qüestions més. El dret de petició. Mirin, el dret de petició individual és una cosa que existeix al Parlament català i al Parlament espanyol. Jo durant 4 anys vaig ser membre de la Comissió de Peticions del Congrés dels Diputats i els he de dir que és una de les coses més cíniques i lamentables que he viscut en la meva vida parlamentària, perquè entra en un registre una petició d'un ciutadà, algunes encertades, algunes no encertades, sense ser conegudes, i es traslladen al ministeri corresponent i moren en la via administrativa més fàcil i més burocràtica. Per tant, a mi em sembla molt atractiva la idea del dret de petició individual, però seria un dret de petició que hauria de ser segurament conegut pels ciutadans, perquè això estimula la responsabilitat de qui proposa, perquè si no les comissions de peticions solen ser bústies de suggerències de problemes de comunitats, de veïns, i per tant hauria de ser conegut. Això estimularia la responsabilitat, l'enginy i propostes molt interessants a nivell individual. I finalment, el president Maragall, amb una gran capacitat de síntesi, ha apuntat dos grans dèficits europeus. Jo no vull parlar de la justícia, però sí que vull parlar de la seguretat. Ens falta una seguretat, una política de seguretat i defensa europea, i més quan el Tractat de Lisboa contempla els instruments de la política europea de seguretat i defensa, i més quan en el futur, i en un futur molt immediat, l'OTAN deixarà de tenir el pes que té mirant cap a Europa, perquè l'OTAN i els interessos dels Estats Units es centraran cap al Pacífic, el vincle transatlàntic no morirà, però el vincle transatlàntic es debilitarà, es relaxarà, i per tant, més que mai és necessària una política europea de seguretat i defensa. Havia existit un embrió, que era la Unió Europea Occidental, i que la vam matar. La vam matar a través del Tractat de Lisboa sense trobar-li una alternativa. I finalment està sorgint una cosa en l'àmbit de la política de seguretat i defensa europea molt semblant al que està passant a les polítiques econòmiques i monetàries. Comitès ad hoc de països grans que prenen decisions en nom de tots. I la recent intervenció a Líbia a mandat de Nacions Unides és una experiència d'aliança ad hoc, amb intel·ligència de l'OTAN, sense iniciativa europea,
i que soluciona un tema concret amb resolució de Nacions Unides, però que és un comitè ad hoc davant de la falta d'una veritable política europea i d'una reacció europea davant de la massacre de Líbia i davant d'algunes altres massacres que estan produint al Mediterrani. Gràcies, Jordi. Estem molt fora de temps, però tu volies fer una petita... No, això seria per un altre debat, però deia que les relacions transatlàntiques que s'aniran rebaixant i que els Estats Units està mirant més cap a l'Àsia. Jo acabo d'arribar de Washington perquè formo part de les relacions transatlàntiques per polítiques comunes i us he de dir que aquesta última... Vinc fa 3 dies que he estat i justament el gran tema han estat les eleccions europees, l'Hollande i les eleccions franceses portada en el Washington Post, i a tots els llocs on ens hem reunit i amb l'FMI i amb tots, a tots preocupadíssims pel que estava passant a Europa i la importància de les relacions transatlàntiques. És a dir, preocupats entre altres coses perquè el que passi amb l'economia europea els afecta molt i també que els Estats Units estan en campanya electoral. I el que es pugui dir des de la Unió Europea que l'Hollande introdueixi el tema de creixement i que sembla que es pugui acceptar. De fet, com saben, aquesta setmana hi haurà una cimera, o la setmana que ve, una cimera sobre creixement, la primera vegada de tota la crisi que es parla de cimera de creixement, té bastant interès, però això ja seria un altre... Molt bé, doncs moltes gràcies als dos ponents i als participants. Senyalar simplement la iniciativa ciutadana europea és una iniciativa de persones individuals, no pot ser d'organitzacions. Segurament un altre important dèficit en la construcció d'una societat civil europea és que manca un estatut europeu de les associacions. Encara no és possible constituir una associació d'abast europeu si no s'ha de fer d'acord amb la legislació de cada estat membre i això possiblement podria ser fruit d'una iniciativa legislativa, d'una iniciativa ciutadana europea. Moltes gràcies als assistents. Alguns volíeu participar amb el decurs de les següents sessions. Segur que trobareu l'espai per poder expressar les vostres inquietuds i preguntes. Moltes gràcies.